fa quasi una hora. Per altra banda, no sóc jo qui es troba particularment interessada en aquesta entrevista. La senyora Marquesa, ella mateixa. Sí, ella mateixa, la senyora Marquesa, m'ha demanat una cita. No ho sabia, sí. En l'entreacte de la funció d'ahir va enviar-me un missatge. Desitjaria parlar uns minuts amb la senyora Gabriel de Beaumont, comedianta. Però, amiga meva, una actriu del meu prestigi està sempre ocupada. Avui mateix havia de llegir algunes obres. Ja va bé, així m'estàs posant nerviosa. Sembles un fantasma amb aquell rodolar sense sentit. Tu creus que pot importar-me massa que encengues 20 o 40 candelabres? Per mi pots estalviar-te en el treball, jo me'n retiré. És evident que això no és més que una broma. Veig clar que la senyora Marquesa no ha de rebre'm avui. I jo encara tinc moltes coses a fer. La senyora Marquesa us prega que la perdoneu. Serà amb vos d'ací una breu estona. Déu todopoderós, resulta que sí que tens llengua. Per un moment havia arribat a imaginar que no eres un ser humà, sinó una estàtua animada de moviment. La senyora Marquesa desitja que la vostra estada a la seva casa us produïsca plaer, no que us disgusti. No em disgusta, especialment. Aquesta cambra és ben acollidora, però... Amb el vostre permís. La senyora Marquesa m'encarrega que us diga que podeu disposar de tot quan us vinga de gust. No m'aveïs res, moltes gràcies. Particularment, gosaria d'aconsellar-vos aquest vi de Xipre. No. Es tracta d'un licor de gran preu i de sabor exòtic. Està bé. Però digues-li a la teva ama que encara em sentiria més honrada si pogués comptar ben prop amb la seva presència. Em comprens? Li ho trametré a la senyora Marquesa. Però si et quedes així parada, no sé com vas a fer-li arribar les meves paraules. Ai, per favor, fes el que te dic. La senyora Marquesa no necessita del meu concurs per saber tot el que passa a l'interior d'aquest palau. M'acceptaríeu potser una altra copeta de vi? No. És un vi massa dolç per als meus gustos, no? Tanmateix, la senyora Marquesa n'és ben aficionada. Molt bé. Ja. Però si penseu que amb aquesta mena de deferències podeu mitigar el meu desgrat... Ja està. Ja n'he begut. I ara què? Quina cosa més voleu tots vosaltres de mi? Per què no vas a complir amb els teus deures? Senyora... No m'has llevat els ulls de damunt des que has entrat en aquesta cambra. T'envia la senyora Marquesa per espiar-me? Oh, no, senyora. Únicament és que... sembleu més alta a l'escenari. Oh, és això. Sí, clar. És ben senzill. En l'escenari, l'espectador no té més punts de referència, que és que nosaltres volem subministrar-li. I la vostra veu... Sí? Resulta amb més cos, més vibrant. No és això? Sí. És cosa lògica, mira. Així parlant amb tu no m'he de preocupar per col·locar-la. No hi ha problemes de distància ni de sonoritat. Voleu dir que quan actueu no us produïu damunt de l'escenari exactament el mateix que en la vida real? És clar que no. Això seria impossible. Si així fera, ningú no ens sentiria correctament. O bé no podria transmetre als altres els sentiments del personatge.
Perdoneu la meva insistència, però tot el que guarda relació amb el teatre és una cosa que m'apassiona. Heu dit els sentiments dels personatges. Voleu dir això exactament? O potser us referiu als vostres propis sentiments que l'actuació... No. Són els sentiments del personatge, això és de veres. Però d'alguna manera també són els meus. Vull dir que quan s'actua arriba un punt en el que no es pot distingir on comença i on acaba la ficció. Cal sentir, doncs, sincerament, allò que s'expressa damunt de l'escenari? Tu ho has dit, s'expressa allò que sent. Però, pel contrari, vos mateixa heu afirmat abans que heu de recórrer a determinada manera de parlar. Sí. La correcta col·locació de la veu. Això és convencional. I a més, com participar sincerament dels sentiments dels personatges de Racine. Posem per cas quan Racine, com tots els clàssics, s'expressa per mig del vers. D'una forma que, segons jo arribo a entendre, no és natural. I amb un vocabulari, per altra banda, que tampoc no és un vocabulari d'ús corrent. Mas és i filòsofa, tu com el senyor Diderot? No, amiga meva, no. Aquestes disquisicions no s'ho diuen massa bé amb la teua categoria social. Perdoneu la meva gosadia, senyora, però les categories socials són també una convenció, com moltes altres coses. Ah, no! Això no és de veres. La teua marquesa, per exemple, exercís un poder, gaudís del poder efectiu, real. Aquest poder, i tu hauries de saber-ho sens dubte millor que jo mateixa, no és una convenció social precisament. Sí, però es pot accedir de la misèria al poder i del poder a la misèria. Els estatus socials poden ser invertits. Decididament tu deus ser un d'aquells que estaven subscrits d'amagat a l'enciclopèdia. Mai no havia sentit una criada expressar-se amb un vocabulari semblant. Perdoneu la meva gosadia, senyora, però vos mateixa heu adquirit un lloc a la societat sense ser noble. I l'heu adquirit a partir tan sols del vostre propi i exclusiu esforç. I això és ben admirable. Un lloc en la societat. Senyora. Aquests vitandors que no m'ha degut de caure massa bé. No hauria d'haver-le pres, sempre em passa el mateix. Un lloc en la societat, dius. El meu lloc en la societat està sempre en precari. Depèn del meu art. I l'art depèn també dels gustos d'una època. I de tota manera, el meu llinatge i la meva professió se m'imposen sempre, com un mur de contenció. Com una guàrdia vigilant que em diu: ets rebuda pels reis i seus a les taules de la noblesa, però mai no podràs posar-te al seu nivell, sempre seràs una còmica. Els còmics. La professió més envejada i despreciada alhora. Sí. Tothom sent la necessitat de representar alguna volta en la vida. En la vida real, vull dir, fora dels escenaris. Jo mateixa. No m'estranya. El treball dels criats ens aboca inexorablement a la mentida. Ser criat significa també actuar-ne, representar un paper. No és això el que jo volia dir ara. Es tracta d'una cosa més senzilla. Jo he actuat per a vos. He fet un personatge. I vos, amb tota la vostra experiència, no heu estat capaç de descobrir-me. La meva actuació, doncs, és ben reeixida. I ho és perquè m'he presentat davant dels vostres ulls amb la més completa i absoluta naturalitat. Què vols dir? No et comprenc. Senzillament això. Jo no sóc la criada de la senyora marquesa. Sóc la senyora marquesa. Jo mateixa, en persona. No sigues ridícula. Això és impossible. I per què no? Quantes voltes heu vist vos la senyora marquesa? És a dir, a mi, en la vostra vida. 3, 4, 5, com a màxim, sempre de lluny, amb la seua perruca i els seus vestits de gala. No, mireu, és molt fàcil. Una discreta penombra, un pentinat distint, una roba modesta i, sobretot, la manera de parlar
I els gestos d'una criada ja amb això és suficient. I jo, innocent de mi, pensava que no podria mantindre la ficció ni un moment davant de vos, tota una professional. Però és de veres, i no us n'heu adonat. La meua conversa, les coses que he dit, no la manera de dir-les, en compreneu? La profunditat dels meus raonaments, la temàtica. Tot això havia d'haver atret la vostra atenció. Tot això et delatava. Però no. Us heu deixat guiar només que per la meua forma externa. Anava vestida de criada, doncs havia de ser una criada. Però el vestit és sempre una disfressa. Amb disfressa o sense ella no podràs enganyar-me si és això el que pretens. Coneques de la teua classe. Cridaré la teua ama i tindrem les tres una explicació. Amiga meua, no us hauria de caldre cap prova. Faríeu millor confiant en la meua paraula. Calla! Veieu? Ningú ve a rebre-us. Dubteu encara del que us he dit? Em nega acceptar-ho. Si no m'escoltin, aniré jo mateixa a buscar-la. La porta està tancada amb clau. Tancada? Des de fora. I si són les ordres que he donat al meu majordom. Tancada des de fora? Has perdut el juí. Dóna'm la clau. Dóna'm la clau o te la llevaré a la força, m'has sentit? Oh, sí? Però ja no n'esteu tan segura com abans. Comenceu a dubtar. La clau! Gabriel de Beaumont. Si jo soc qui us he dit que soc, i vos goseu alçar la vostra mà contra la meua persona amenaçant-me, Jo no us amenace. Em reteniu així contra la meva voluntat. malauradament, no hi ha cap testimoni que ho demostri. Però jo no vull tractar d'imposar-vos res. Només us demano que m'escolteu. Encara no n'esteu convençuda. No m'accepteu com a marquesa perquè no vaig vestida de marquesa. Doncs bé, m'apresse a satisfer-vos. Obriu! Obriu! Oh, obriu! Què em dieu ara? No sé. Em trobo confosa. Seieu, per favor, amiga Gabriel. Volia parlar amb vos, perquè vull fer-vos una proposta referent a la vostra professió. Decía que sóc innocent de les disfresses. Perdonareu, així ho espero, però necessitava provar-vos. Senyora marquesa, no. Ui, hauré d'anomenar-vos així d'ara en avant? Ai, excuseu-me a mi també, però encara dubte. Ets d'una mà... Sou vos, la senyora marquesa, realment? Es tracta potser d'una nova broma? No, sóc una estúpida.
Les proves que m'ho ha portat semblen definitòries, en efecte. Sou la marquesa. I jo devia d'haver endevinat des del principi. Verdaderament m'heu impressionat. I ara tem no haver-me comportat amb vos com calia des d'un principi, però compreneu-me, jo mai no podia sospitar que és a dir, si jo d'alguna manera us he faltat. No. Cadascú actua amb els altres d'acord amb el que ell pensa que són els altres. I d'acord amb el lloc que es pensa ocupa realment dins de la societat. Us n'adoneu? Ara que ja sabeu que sóc la marquesa, heu abandonat aquest to d'importància, de domini i de seguretat amb què us adreçàveu a la criada. Ara ja no parleu de tu, sinó de vos. Ara, potser sense saber-ho, comenceu a actuar vos també. Senyora, voleu dir que ella és... No. Però com podeu dubtar de la meva sinceritat? Jo no dubte, amiga meua. Simplement remarque un fet del que vos mateixa segurament no arribeu a tindre ni consciència. I la vida real, com tractava d'explicar-vos abans, actuem, tots nosaltres, a tota hora. Aquesta actuació quotidiana és absolutament necessària per a la supervivència de l'estatus social. Fins i tot necessària per a la nostra pròpia supervivència com a individus. Si prenguérem seriosament les teories del senyor Rousseau, aquest món seria una mena d'infern. El bon salvatge. Però no, l'home en estat natural no és precisament bo. Es comporta de manera autèntica, això sí, però aquesta autenticitat, aquesta sinceritat, ens mostraria com realment som. I som pitjors que les feres més terribles de la selva. Us ho dic jo que en sent. Així tot, senyora marquesa, en aquest segle nostre tan il·lustrat, entre els nostres civilitzats contemporanis, s'han donat casos de crueltat suma. De persones que, lliurades als seus instints més primaris... Clar que sí. Però jo, quan parlava de l'infern a la terra, ho feia no amb to de rebuig moral ni de condemnació pietosa. Constatava objectivament un fet pel qual, per altra banda, sent una certa admiració, diguem-ne, estètica. Llavors no us comprenc, senyora marquesa? Com pot tindre la transgressió bellesa? Però no ho penseu vos també? Això m'estranya. Realment, quan interpreteu personatges depravats o assassins, no sentiu en el fons de la vostra ànima una certa enveja? Vull dir que per un temps abandoneu la pell de les convencions socials, de les formes establertes, deixeu de ser com cal. Però és ficció? Sí, ficció. És clar, m'oblidava d'això. Us he cridat perquè vull que representeu una obra meva. Una obra? Escriviu vos, senyora marquesa? N'he fet una experiència. Gabriel, estic molt interessada en que vos l'estreneu. Jo me'n faré càrrec de totes les despeses. Rebreu una bona quantitat, si accepteu. És la meva professió. Me la deixeu llegir? Sí, però abans he d'advertir-vos que la meva obra no s'assembla massa a l'estil de les que vos representeu. No puc assegurar-vos un gran èxit. No us comprenc, senyora marquesa. Un autor, quan escriu una obra, sempre espera triomfar amb ella. A mi no preocupen massa les opinions mundanes. No, amiga Gabriel? La meva obra és una obra d'investigació. Amb ella vull comprovar i demostrar també les meues teories. El senyor Diderot parla de manera absoluta que el millor actor és aquell que més allunyat es manté del personatge. El teatre és ficció
i com a tal ficció, la manera més adient de crear-la a l'espectador és fingir-la d'una manera cerebral. Sí. Vos, pel vostre compte, us contradieu en aquest punt. M'heu dit que l'emoció us domina quan actueu, que la vostra personalitat es confon amb la del personatge, però reconeixeu alhora que aquesta identificació no és completa perquè hi empreu determinades tècniques, la correcta col·locació de la veu, els moviments, etc. Jo, pel meu costat, vull defensar les posicions extremes. Les millors representacions són aquelles en les quals l'actor és el personatge, el viu intensament, perd inclús la consciència de la seva pròpia individualitat. El teatre no ha de ser art, ni ficció, ni tècnica. El teatre ha de ser sentiment, emoció i, per damunt de tot, el plaer de transgredir les normes establertes. A l'escenari hem d'arrossegar les nostres misèries, les nostres angoixes, els nostres desitjos inconfessables, les nostres pors, Gabriel, la nostra veritat. Tot allò que no gosem de reconèixer ni d'acceptar en la nostra vida quotidiana. Això és el que a mi m'interessa. I vull persones com vos, amiga meua, persones valentes i imaginatives disposades a dur-ho a terme. No m'escolteu? Senyora? Us heu endormit. No m'escoltàveu? Ai, senyora! Ai, jo no sé com ha pogut passar-me. Des de fa una estona una mena d'estranya laxitud s'apodera del meu cap. Però no és res, ja em trobo millor, sí. Simplement les conseqüències d'un treball excessiu, un momentani cansament, res més. Us trobeu cansada? Llavors haurem d'apressar-nos, no ens queda massa temps. No! I no vegeu dates dir. Augmentarà encara més la vostra turbitud. No. I us necessite lúcida. De tota manera, no us preocupeu. El vostre cansament és passatger. Pronte us sentireu millor. En cal que us sentiu millor, hem de fer una prova. Una prova? Això vol dir que no confieu en la meva capacitat? En la meva experiència? Us heu pensat, pot ser, que sóc una principianta? Oh, no! No m'interpreteu equivocadament. No és a vos que jo vull provar, sinó la meva obra. No us comprenc. Ja us he dit abans que la meva obra no era de cap manera una obra semblant a les que satisfan els gustos decadents de la nostra època. Jo me l'he llegida sovint, en la solitud de la meva cambra. Me l'he llegida fins i tot en veu alta, però amb això no és suficient. En cal sentir-la des de fora, sorgir dels vostres llavis, encarnar-se en la vostra persona. Mireu, us he preparat l'escenari adient. No, jo no puc. Jo no puc interpretar per a vos així, sense conèixer l'obra, sense assajar-la, no. Hauria de llegir-me-la abans, hauria de tractar de comprendre l'acció, els personatges. Expliqueu-me com a mínim de què tracta. El tema, la situació, l'argument, alguna cosa. Penseu realment que això té tanta importància? Està bé. És una adaptació lliure sobre la vida de Sòcrates segons l'apologia de Xenofont. Però no sé com dir-vos. La història en si mateixa no m'interessa massa. Podria haver escrit l'obra sobre una altra situació o uns altres personatges si així se m'haguera acudit. Però Sòcrates era un home? Sòcrates és un pretext. Verdaderament no es tracta de la seva vida, sinó de la seva mort. De la seva mort? El procés de la seva mort. Això és el que jo he volgut considerar. Al capdavall, els homes i les dones moren igual, sols. Llavors, la psicologia? Els fets històrics que tots nosaltres coneixem? Vos mateixa ho heu dit, que tots nosaltres coneixem. Doncs si els coneixem, és millor deixar-los de costat. Per altra banda, la psicologia.
Això són enteleques filosòfiques. No, l'única cosa que no coneixem de Sòcrates ni de molts altres personatges és precisament la seva mort. No el fet que va morir, esclar, ni tampoc la manera i no la causa, la manera en què va morir és la seva mort. El procés de la seva mort, torne a repetir, morir amb ells, no veure'ls com es moren, sinó sentir amb ells la seva mort, la nostra pròpia mort. Sentir un altre cop? Sí, sentir, Gabriel! Sentir sense retòriques, participar d'alguna manera en les seues angoixes, constatar en la nostra carn, percebre en la intel·ligència, a cada pas, a cada nova etapa, l'avanç inexorable de l'ensorrament. Acompanyar el condemnat fins al patíbul, no és així? Però no únicament això. No? Si poguérem, per alguna espècie d'encantament mimètic, penetrar en la seva interioritat i viure-la sense deixar de ser nosaltres mateixos. Quin plaer més sublim, quin plaer del coneixement, i com aquest plaer es comunicaria i s'estendria per tots els racons i les fibres més allunyades del nostre pobre cos. Quin plaer, amiga Gabriel, en una època de racionalisme i d'ensopiment com és ara la nostra. Ja veieu, no deixe de parlar, les paraules empedrant. Gaudisc abans d'hora d'unes emocions que per moment ni tan sols he arribat a provocar en vos. Encara no m'heu dit si accepteu el meu joc. No us arriba a entendre, senyora marquesa. Però si això us ha de fer feliç, estic disposada a representar per a vos el personatge i el fragment de l'obra que m'encomaneu. Digueu-me, doncs, el que voleu que passa. Us advertís que així tot, que sense cap mena de preparació, no serà possible aconseguir la primera volta uns resultats massa reeixits, però com que vos insistiu... Sí, insistís, Gabriel, insistís. Bé. Espereu! Està tot bé. M'interessa particularment aquesta escena. Oh, la mort. Exactament. Ja. Però els altres personatges... En podem prescindir. D'acord? No us mogueu del seient. Ja no hi teniu forces. Segur a tota hora? Sí? Per això m'impedirà de compondre certes actituds, diguem-ne, tràgiques. Oblideu-vos-en. Se suposa que esteu agonitzant. Ja. Oh, però Per què no comenceu? em preguntava... No és ara el moment. Està bé. Quina cosa? Si us obsessiona tant la realitat, no us fa estrany que jo vaig vestida així? No, és que és necessari. No, ara no. Ja us ho explicaré després. Ara no ho entendríeu, o no ho voldríeu creure. Ah. Llavors, amb aquest vestuari? Sí, és absolutament indispensable fer-ho així. Bé, vos sou qui dirigiu la representació. Sí, jo sóc efectivament qui la dirigís. D'acord.
Em concediu almenys uns segons per entrar en situació? Esperaré els que cal. Gràcies. Digueu-me, amics, digueu-me vosaltres que m'acompanyeu en aquesta hora terrible. Quina cosa s'espera de mi? Quina actitud em demana la història que adopte en la meua mort? Una actitud heroica i un rostre ple de serenitat, una imatge exemplar? Però la història ho ignora tot sobre la mort, sobre les morts dels individus. La història rebutja els casos aïllats, generalitzar. No vol saber de símptomes, de processos vitals, li interessen només que les resultes. I jo? Què sóc jo dins aquest mecanisme? Únicament un mite i els mites no poden cridar. Però els que moren són els homes. I els homes moren entre dolors, entre convulsions, entre crits, moren de manera miserable. Embruten els llençols, amb vòmits de sang i amb excrements, i tenen por. Sobre tot això tenen por, una por espantosa. No una por religiosa, el que hi ha darrere, no. És la por innominada, la por concreta, la concreta mort de cadascú, perquè la mort és la consagració, és la gran cerimònia de la por. Ho compreneu? No. Com? He dit senzillament que no ho comprenc. O almenys que no ho comprenc de la manera que ho feu vos. Això vol dir que la meva actuació no us agrada? El que vull dir és que la vostra manera d'interpretar no arriba a transmetre allò que succeeix al personatge. Com puc comprendre quan no puc sentir? La vostra opinió sobre la meva capacitat artística, senyora marquesa, és ben particular i es contradiu en la pràctica amb la de la immensa majoria del públic de París. I quan parle del públic de París, és obvi que em referís també a persones enteses, tan enteses i tan cultes com vos. Espereu, Gabriel. Llavors, és que m'hem convidat a la vostra casa i m'heu fet representar aquesta pantomima absurda per a deixar-me en ridícul? Em perdonareu, doncs, però negui a participar per més temps al vostre joc. No m'agrada que m'insulten. I dubtar del meu art equival per a mi el que per a vos significaria dubtar de la vostra noblesa. No em podreu entendre. La meva obra no és una obra com les altres. No, d'això ja me n'he adonat. Però no veig quina relació pot haver-hi entre una cosa i l'altra. Una relació ben palesa. Un estil diferent en l'obra obliga a una nova manera d'interpretar. Oh, esclar, no us basta amb el fet d'entrar com els bàrbars en el camp de la poesia dramàtica, no. Us cal donar-me lliçons sobre el meu ofici, no. El que jo vull dir és que no podeu interpretar de manera correcta allò que no heu experimentat mai. Que no heu experimentat mai d'una manera directa i personal, perquè vos mai no us heu estat morint de veres. Si m'hagués estat morint de veres m'hauria mort i aleshores no podria fer teatre. Acabaré per fer-me bestioses. Si això fos així cada vegada que un actor representa la mort d'un personatge, que
favor, m'heu pres per una estúpida? Els morts de cada nit sobre l'escenari ressusciten en acabar-se la funció, les obres de teatre, es repeteixen d'aquesta forma una volta i una altra. Però mai no són idèntiques d'una representació a una altra. Sempre hi ha xicotetes diferències. Mos ho heu dit, xicotetes diferències, res més. Però és que jo vull fer de la meva obra un exemplar únic. Com són exemplars únics, els meus mobles, els meus quadres, els meus vestits, els meus llibres també, edicions úniques, fetes pel meu encàrrec dels textos que m'agraden. Però això amb el teatre no és possible. Amb el text de l'obra, potser sí. Però amb la representació no. La representació també, Gabriel. Ui. És justament la representació allò que a mi m'interessa. I on aneu a conservar-la, doncs? Una representació teatral no es pot emmarcar com un quadre ni col·locar en un prestatge. Vull conservar-la així, en la meva memòria. Si es tracta d'un caprici. No, no es tracta d'un caprici, sinó d'una necessitat. Doncs bé, excepte. Sembla que jo no soc la persona adequada per satisfer-vos, no? No. Haureu de buscar una altra actriu que puga assolir el nivell de realisme que vos li exigiu. Encara que si m'és permès de dir-ho, dubte molt que en trobeu cap. Tots provenim, a fi de comptes, de la mateixa escola. Però jo no necessito una altra persona. Us necessite a vos. Però si m'heu dit... No m'heu deixat acabar. No m'heu deixat acabar. I quasi ens oblidem les dos del pas del temps. El pas del temps. Això pot esdevenir perillós. Perillós? Per què no diu? No us comprenc. Com aneu a comprendre? Si cada volta que jo he intentat entrar en matèria, vos heu desviat la direcció dels meus pensaments amb les vostres disquisicions acadèmiques. I a hores ara, amiga meua, completament superflues. Què teniu? No us trobeu bé, potser? Estic marejada? Tinc vertigen. És estrany, és com si les meues cames es negaren a sostindre'm. Amb el vostre permís seure, En cal seure una estona. Em perdonarà, però em resulta molt difícil concentrar-me. Sí, m'hauré de perdonar, no puc. No puc seguir els vostres raonaments. Sincerament no me'n recorde. No sé de quina cosa esteu parlant-me. Ho he oblidat. I jo, de veres, fins i tot desconec els motius d'aquest esgotament insospitat. Els motius? Els motius són ben senzills. Els motius són aquell vi de xipre i el rellotge. El vi? Hauré d'explicar-vos en tot, amb pèls i senyals, com si fóreu un estudiant de primer curs. He volgut provar-vos, Gabriel. He fet amb vos una experiència. Una experiència artística, és això el que voleu dir? És clar que no. Una experiència de fisiologia adaptada a la tècnica de l'actor. De fisiologia? El vi? Això és? No. Però com ho puc ser capaç de fer-ho? Perquè necessites saber. Saber? No hi ha res més a saber que això no sou una assassina. No sóc una assassina. Sóc una científica. L'estètica és una ficció i jo no puc suportar allò que no és de veres. L'únic que m'interessa és l'estudi del comportament humà. Els éssers humans són coses vives, coses reals. I aquest estudi produeix en mi major plaer que totes les vostres obres de teatre i les vostres sinfonies. Esteu boja! Sou un monstre! Veieu? El vostre comportament respecte a mi canvia. Ara sí que teniu por, i aquesta por és autèntica. Sabeu que aneu a morir, que us queden només uns minuts de vida. Quina ocasió més excepcional per dur a terme el meu experiment. Aneu a morir de la mateixa manera que el meu personatge. La ficció és retida, vençuda per la realitat. Hi ha dues visions del món i de les coses. Una única visió, tan sols una visió única. La realitat
veritat, Gabriel. Això val el mateix que una vida. Si jo he de morir, abans us mataré a vos també. Espereu, Gabriel. Us propose un pacte. No queda temps per això. Sí que queda 8 minuts exactament. Què diu? La droga està apoderant-se del vostre cos, dels vostres moviments, però encara mantindreu per una breu estona el cervell lúcid. Voleu salvar la vostra vida, no és això? Doncs assolir-ho dependrà únicament del vostre enginy. Veieu aquesta ampolla? Això és l'antídot. Doneu-me, si me la negueu us mataré. Si us arrisqueu a eixir de l'escenari, llançaré l'ampolla a terra. Deixeu de plorar i escolteu-me. Acceptareu les meves condicions? Doncs bé, tornareu a representar per a mi. Representar-me, no, jo no podria. Haureu de poder. Però encara que així fos, la meva actuació serà molt dolenta. Ha de ser la vostra millor actuació, Gabriel. Si a mi no m'agrada, m'escolteu? Si a mi no m'agrada, no us donaré l'antídot. Em jureu que et has d'arribar. Comprometen això a la meva paraula. Us queden 6 minuts. Una actuació de 6 minuts a canvi de la vostra vida. I si la salveu, us asseguro que us pagaré per ella. Molt més de tot el que he guanyat al llarg de la vostra carrera. Però ara, apresseu-vos. Feu un esforç per concentrar-vos i disposeu-vos a començar. Quan tota aquesta sorra hagi passat a la part inferior del rellotge, s'haurà acabat la representació. I vos sabreu si heu superat satisfactòriament la prova. Estic llesta. La representació s'inicia. Digueu-me només. Digueu-me vosaltres que m'acompanyeu en aquesta hora terrible. Quina cosa s'espera de mi? Quina actitud em demana la història que adopte en la meva mort? Una actitud heroica i un rostre ple de serenitat. Una imatge exemplar. Però la història ho ignora tot sobre la mort, sobre les morts dels individus. La història rebutja els casos aïllats, generalitza. No vol saber de símptomes, de processos vitals, li interessen només que les resultes. I jo... Qui sóc jo dins aquest mecanisme? Únicament un mite. I els mites no poden cridar. Però els que moren són els homes. I els homes moren entre dolors, entre convulsions, entre crits. Moren de manera miserable. Embruten els llençols amb vòmits de sang en les cremes. I tenen por. Sobretot això tenen por. Una por espantosa. No una por religiosa que hi haig a darrere, no. És la por innominada. La por concreta, a la concreta mort de cadascú, perquè la mort és la consagració. És la gran cerimònia de la por. Ho compreneu? No cal que continueu.
Encara no ha passat tota la sorra, però ja és suficient. No ploreu, Gabriel. Això és indigne d'una dona com vos. No puc evitar-ho. Plore d'alegria. Llavors em descobrís davant del vostre valor. Sí, sou valenta, Gabriel. Sou més valenta del que m'imaginava, perquè heu jugat contra mi, perquè us heu arriscat a jugar contra mi. I heu perdut la partida. He perdut? Però vos m'heu dit. La vostra paraula vos hi heu compromès. I la mantinc. Jo no he dit que la vostra actuació m'hagi agradat. Però vos acabeu de donar-me l'antídot. Jo no us he donat a prendre cap antídot. Tot el contrari. Us acaben d'enverinar. Em vaig us dir que aquell vi, el primer que heu begut en arribar a aquesta casa, estigués emmetzinat, no? Recordeu-ho bé? Això ho heu suposat vos, a la vista de determinats símptomes. Es tractava només d'una droga lleugera, d'una droga inofensiva que produís cansament i dificulta les reaccions corporals. Calia protegir-me d'una possible reacció violenta per part vostra. Si haguéssiu pres l'antídot, tots aquests símptomes que us he descrit haurien desaparegut en tan sols uns minuts. Això és fisiologia, Gabriel. Sou vos mateixa. Només que vos, la vostra imaginació, en una paraula, la que ha creat aquesta ficció visceral de l'agonia. L'únic verí verdader, l'únic verí mortífer contra el qual us ho juré no existís cap antídot conegut, és el que acabeu de prendre fa un moment. Veieu? En això tampoc no us he enganyat. Us he dit abans que us quedaven uns pocs minuts de vida, i això també era cert. La diferència resideix en el fet que vos pensàveu que ja havíeu ingerit el verí i que aquests minuts era el temps que faltava perquè hagués fer efecte. Jo, pel contrari, tractava d'explicar-vos el que es decidia al cap d'aquell temps. El termini de la prova era senzillament la vostra vida o la mort. Des del moment que heu pres el verí, esteu morta, Gabriel. El vostre temps s'ha acabat. I ara ja no podeu decidir sobre la vostra existència ni sobre els vostres actes. La mort us esclavitza. I jo desitjo poder contemplar tranquil·lament el curs de la vostra agonia. Contemplar la mort d'un ser humà, no. Això no és possible, vos no puc fer una cosa així. M'enganyeu una altra volta, És un joc, una nova mentida. Voleu emporuguir-me. Això és, us compreu fer-me patir, no és cert? Digueu-me, per favor. Digueu-me que no és veritat, digueu-me que somieu. No somieu, Gabriel. Malauradament per a vos i afortunadament per a mi. Us he dit abans que volia aconseguir de vos una representació única. Però potser no he emprat les paraules correctes. No és una representació el que aneu a oferir-me. És una veritat. L'única manera de mostrar satisfactòriament la pròpia mort, vos ho heu dit abans en to de broma, és aquesta. Quan moriu de veres. Però jo abans representava la por. Tenia molta por, jo. Em pensava morir. Ah, sí, abans. Abans teníeu por, és cert. Teníeu molta por. Però amb això no m'era suficient. Encara us quedava a vos una esperança. Jugàveu contra mi. Volíeu guanyar. I per això, perquè jugàveu,
no us consideràveu irrevisiblement perduda. No us trobàveu absolutament perduda, com ara esteu. Ai, Gabriel, el vostre instint d'actriu s'ha mantingut fins al final. Fins al darrer moment heu continuat fingint un personatge. I això? Pobre Gabriel, us heu endormit de nou. Us heu endormit perquè no teniu una altra fugida. Perquè no voleu veure com la vida se us escapa d'entre les mans inexorablement. Cada minut que passa, cada alenada, cada batet, cada silenci. Però no, no importa. D'ací uns moments tornareu a recuperar el coneixement. Els efectes de la primera droga desapareixeran i us trobareu una altra volta plena de lucidesa i energia. I el verí verdader, a poc, començarà a actuar sobre el vostre organisme, molt lentament, durant algunes hores i de manera dolorosa. Però no anticipem els esdeveniments. Respectem les formes i les convencions del nostre art. I ara, Gabriel, permeteu-me que deixi de parlar. Acaba d'alçar-se el teló. Sona una música dolça de violins invisibles. L'escenari lluïx amb la llum de centenars de canelobres i l'actriu principal, vestida de cerimònia, es prepara per fer una entrada dramàtica. Quin moment més sublim aquesta espera. Quina ansietat tan gran es pot concentrar en aquests pocs segons que precedeixen al primer Parlament. Però callem, els espectadors hem de romandre quiets als nostres seients. Callem, respectem tots els ritus. Hem de guardar silenci. Aquesta nit és una nit d'estrena i la funció va començar. Ara.